Nos vamos a la ciudad de Alcoy. Allí sigue nuestro compañero José Antonio, Joan Lluís Escoda. El tema que debate ahora el señor Matarredona lo van a escuchar de inmediato, pero yo ya les adelanto, es un tema de conversación diaria. ¿Se tocan las pensiones? Porque con el señor Escribano hoy quien se aclare. Un día dice que sí, al otro día dice que ha tenido un mal día, que si los baby booms tienen que trabajar más o cobrar menos, que las pensiones se van a retocar en el próximo 2022, que este año de momento la cosa veremos cómo queda. En definitiva, hay un mare magnum de opiniones con el tema de las pensiones que la verdad es que es el pan nuestro de cada día. De este tema hablamos de inmediato con el representante en la ciudad de Alcoy, el señor Matarredona. Joan Lluís, creo que tienes ahí contigo al señor Matarredona y en el fondo principal de la cuestión, el tema de las pensiones. Buenos días de nuevo, Joan Lluís, cuéntanos. Doncs moltes gràcies, companys. Doncs hem fet este matí esport i ara se n'hem vingut fins al parc de la Rosaleda per a parlar d'un tema important, perquè hi ha novetats. Estem amb nosaltres, amb Antonio i amb Rosana, president i vicepresidenta de la coordinadora de pensions de l'Alcoià Comtat. Primer de tot, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Antonio, crec que tenim novetats, no?, després d'aquesta taula de negociació. Bueno, la taula de negociació va representar una resposta immediata nostra. A mi no m'agrada utilitzar termes maximalistes, contundent. Bueno, però va ser contundent, és a dir, n'hi ha vessants positives, però n'hi ha moltes parts que ens preocupen enormement i li vam dirigir una carta al president de govern perquè el que sí que ens va afectar des del primer moment, des del minut zero, és que ens se ignorara, ens se ningunejara. I, bueno, hem tingut contestació a la carta. Jo aneu a permetre'm que siga discret en aquest moment, perquè m'ha informat que ens ha contestat, però hem de fer una prèvia valoració amb les coordinadores. Tenim esta nit una reunió per videoconferència per fer una valoració del que ens ha contestat el president de govern i a la volta li contestarem, evidentment. Però diríem, Antonio, que una valoració positiva, a veure, per totes les accions, no?, perquè finalment que contesta el president vol dir que, bueno, almenys hi ha una resposta, hi ha una atenció davant de, bueno, tot el moviment, però un altre costat d'aquesta taula de negociació, podríem dir que un to positiu, encara que n'hi ha qüestions a revisar, que, bueno, companys i companyes, ja vos dic jo que em quedaré així amb Antoni i Rosana per a parlar amb més detall de totes aquestes qüestions. Però al final també, diguem que és important, no?, la mobilització per a finalment que aquestes negociacions tinguin aquest to positiu. És bàsica, és bàsica, i la gent ha d'entendre que és bàsic. O sigui, la història, el mantra que és que això no serveix per res, doncs no és cert, perquè de fet en la taula de diàleg social s'han aconseguit avanços per la senzilla raó que nosaltres estàvem reivindicant-ho des de fa 3 anys i mig. Així no es tracta de penjar-se la medalla que gràcies a nosaltres... No, no, el que passa és que nosaltres hem fet ruïdo, i farem ruïdo, i continuarem fent ruïdo, i, simultàneo en el ruïdo, negociarem, negociarem i negociarem. S'assentarem, s'assentarem i s'assentarem. Però s'han de sentar. Correcte, per assentar-se i per a dialogar fan falta les dues parts, evidentment. Bé, me'n vinc així en Rosana, perquè, Rosana, una qüestió important que alguna vegada de les que hem parlat amb Antonio que s'ha reivindicat és que les pensions, els usuaris, els pensionistes, els jubilats, les persones que ja estan jubilades, són usuaris i usuaris d'aixes pensions. Però realment el que estan demanant-se des de les coordinadores són una regulació de les pensions del futur, la de, en aquest cas, companys i companyes, per exemple, nosaltres dos. És important que la gent jove també estigui implicada. Clar, jo crec que és important i, de fet, com quasi que una obligació, no? O sigui, estem així deixant a la gent que ja és pensionista que lluiti per les nostres pensions. No sé, des del meu punt de vista, igual soc un poc bruta dient, no?, però igual és que es tindré molt de morro, no?, deixar que un altre faci una feina que va beneficiar-me a mi. Aleshores, no costa tant implicar-se. Perquè, bueno, hem parlat un poc que tenim una sobreinformació de totes aquestes qüestions que ens fa estar desinformats, no?, i que ens arriben certs mantres, per dir-ho d'alguna manera, certes qüestions
que no són del tot certes. Correcte. A banda d'això, jo crec que tots hem de tindre clars que els mitjans de comunicació estan polititzats en el sentit que cada un tindrà la seva... Cada mitjà de comunicació té una ideologia darrere i no pots quedar-te només llegint una ideologia. Jo penso que quan més, quan més mitjans més de comunicació llisques, el faràs un panorama més real de lo que n'hi ha. I, per supost, sempre investigar i enterar-te bé de les coses. Ser crític i criticar, correcte, no? Però, sí, correcte, en tot. Igual que abans de comprar-te un telèfon mòbil, t'informes bé a veure quines prestacions té, molt va durar-te la bateria, quin tipus de càmera té, etc, etc. També en tot, en les pensions, i qui diu en les pensions, en qualsevol altre tema, però ara com estem parlant de les pensions, també en això, i no quedar en la copla de... No són sostenibles, ja, però per què no són sostenibles? Què està passant per a que no siguin sostenibles? Com podríem fer que foren sostenibles? Investigar una miqueta més, el que estaves dient tu, ser crític i crítica. Doncs, bueno, moltíssimes gràcies, companys, com diem. Les pensions, el tema de les pensions sabem que és d'actualitat, estan portant-se a debat, que és important, no? Perquè les coses quan es parlen, quan estan d'actualitat, sempre hi ha canvis que esperem que siguin a positiu. En aquest cas, però per a parlar en més detall de tots aquests avanços, doncs ens quedem així amb Antonio i amb Rosana per a poder donar als espectadors i espectadors d'Intercomarcal tota la informació des de les coordinadores. Moltíssimes gràcies, Antonio. Moltíssimes gràcies a vosaltres. A la vostra disposició, sempre. Rosana, gràcies. Gràcies a vosaltres. Companys, ens quedem nosaltres així i ben prompte este reportatge.